Molt bé, m'han dit a mi. Fa així. Cante la tornada, que fa? Recordem Enric Valor, escriptor, fill de Castalla, lingüista i narrador, que va fer de la rondalla el seu més valuós tresor. Preparats? Sí. Preparades? Sí. Sí o sí? Sí. Que quan voleu sí que sabeu xillar, Una, dos i tres. Recordem Enric Valor, escriptor, fill de Castalla, lingüista i narrador, que va fer de la rondalla el seu més valuós. Altra vegada. Recordem Enric Valor, escriptor, fill de Castalla, lingüista i narrador, que va fer de la rondalla el seu més valuós tresor. Enriquia les rondalles amb paraules ben posades, li agradava la natura, també la literatura, estimava el valencià i en gramàtica esbossà, i amb els llibres que escrivia la gent la llengua aprenia. Recordem Enric Valor, escriptor, fill de Castalla, lingüista i narrador, que va fer de la rondalla el seu més valuós tresor. Recordem Enric Valor, escriptor, fill de Castalla, lingüista i narrador, que va fer de la rondalla el seu més valuós tresor. El patge Saguntí, la mestra i el manyà, els guants de la felicitat, el príncep desmemoriat, el dimoni fumador, l'albarder de Cocentaina, el jugador de Petrer, llegenda del Palleter. Recordem Enric Valor, escriptor, fill de Castalla, lingüista i narrador, que va fer de la rondalla el seu més valuós tresor. Recordem Enric Valor, escriptor, fill de Castalla, lingüista i narrador, que va fer de la rondalla